Necessites documents que no tenim a la UPC? En aquest vídeo t'expliquem com aconseguir-los d'una manera fàcil. Tant si busques un article o capítol del llibre en format digital o un llibre físic, hauràs d'accedir a Discovery UPC, el cercador de continguts de les biblioteques de la UPC, i autenticar-te amb el teu usuari UPC per accedir als serveis personalitzats. Si el que vols és trobar un llibre en paper, fes la cerca amb l'opció Tot UPC. Si no el trobes, amplia la cerca a institucions d'àmbit català i demana un PUC. Quan el trobis, entra al registre per obtenir-lo. Per fer-ho, emplena el formulari i tria a quina biblioteca vol recollir-lo.